Però mangiamo insegna cifra, ma divene il mone, non scusate in guerra da mo, perché vai nice a una barriera che entra sporti soli che diven se d'argiles, això sí, mon pare i els meus predins vengueren de mo, va en 1911 arribaren a Sòria, va néixer el 20 de novembre 1939. Jaume, assenyat i en part. Se va embarcar, jo supos que amb un pai labot, no me recordo el nom perquè n'hi havia tants, que no sé si va embarcar la Providència, si va embarcar amb el Corazón, si se va embarcar amb el Sant Bernat, amb, en fi, no ho sé, no. Jo he sentit contar que anaven aigües mortes, que no sé on és, a Ceta, a Marsella, a Nice, molt poc, molt poc, però per això que esport base, el principal de tots, era Marsella. L'història del meu predí, jo la conec de quan va venir aquí, però ell de nit ja venia de família pescadora, perquè el meu predí no era maonès, el meu predí era pollancí. Era anat en esport de pollança. El que va passar que de jove se'n va anar cap a Menorca a pescar per Menorca, va conèixer la meva predina i va quedar allà. Se casaren, tingueren infants, tingueren dos infants, i quan vengueren cap aquí, com t'he dit, a l'any 1911, vengueren cap aquí i tingueren els altres infants aquí. I el meu predí de Menorca pues, va dur molt del moig cap aquí, que aquí jo crec que a Mallorca sovint encara no se coneixia, com va ser el palangre de Suret, com va ser, per exemple, els gambins i això. A Mallorca, que almenys a Sòria, això no se coneixia. Mon pare, en 14 anys, quan tenia 14 o 15 anys, sí que per llevar boques de davant, pues, com el seu germà major, també en Joan, se'n van anar cap a França a fer feina a comerços francesos, de sollerits, com és natural. A sollerits, pues, els diuen, tenc el meu fiós, i que fan, i se l'enduen a França, i mira, i va bo, que els va anar bé, que se van poder establir per ells, i van tenir un negoci, i va bo que no, que només van dir-se d'això, que no se van poder establir, perquè no hi havia doblers suficients i ells pues, segurament que no devien guanyar gaire cosa, però almenys llevaven una boca de la taula a mantenir. Golondrina d'amor, que Torrevieja vas. Ja diràs a mi amor que vengas acá i veràs que aquí la espero jo. Muertecito d'amor, esperando que venga para entregarte mi corazón. Li va un que estem de ser llompugues, li va fer una que deia jo esperava ser llampugues per fer-me un capot nou. Tant he volgut bufar en el brau que justament en guany no n'hi ha hagudes. I un altre que de virot si vas a Cabrera i passes per l'Imperial. Digues que tens les mans que em fan mal d'estirar la llampuguera. M'entens? I després hi havia un altre que de ara veig una baleta, no sé si és una barca o un llogut, o si és la meva salut que es passeja per la caleta. Eren gent que cantaven i feien poesies i feien gloses. Tenien una altra manera de divertir-se. És molt normal, quan veien que arribava a l'hora baixa, que no podíem posar un plat de menjar damunt la taula. Arribava a migdia i no tenia res per posar menjar, què fèiem? Què fèiem? Jo he vist a mon pare i mon mare plorar perquè no mos podien dar sopar. Mon mare festejava mon pare i quan mon mare anava a veure mon pare a la presó, creu-me que una dona la posaven de color vermell. Amb mon pare, el meu predí i els seus germans. Jo no sé si va ser per republicans, si va ser que les beates de Sòria van influir molt perquè ells vengueren de Menorca i com Menorca va ser el darrer bastidor que se van rendir a les tropes del tio Paco. Jo he anat a l'Ajuntament a esperar una cua perquè l'Ajuntament en aquell entorn se dava un vales per un quilo d'arròs o per un pot de llet. I quan jo arribava i hi havia el meu nom, jo no en tenia. I quan arribava a casa nostra, mon pare i ma mare me salaven. I gràcies a la predina del Capapuix, que era una de les dones que estava allà dins de jurat, que ja havia vist el bueno, va dir mon pare, no enviï més el teu fill perquè estigui a la llista negra. És a dir, que el període ensenyat estava a la llista negra. Sí, don Pedro Cerdà Valenzuela. Va ser el més gran que s'ha passat dins el port de Sòria durant, bueno, encara ara. Treure els pescadors de dins els bars, que en aquell entonces, com tots els puestos, supòs, que a la casa dels pescadors era el bar, bevien, s'engataven, gastaven els dobles que no tenien, en fi, moltes de coses. I segona,
La segona, posar un pot de cultura en els al·lots, i a la gent major, perquè no se va conformar a ensenyar a escola a la gent major, sinó que va agafava per treure els pescadors de dins del bar, les agafava i se les endú a escola, les hi feia escola perquè no estiguessin dins del bar. Nosaltres, els fills, anàvem a guaitar com veien els nostres pares, amb una plegueta i un lapis davant, que escrivien. Nosaltres al·lucinàvem de veure aquestes coses. I després, això, pues, a través de tot de l'Institut Social de Sant Maria, va tenir un equip, va demanar un equip de futbol, i van arribar dues caixes enormes, me'n record, que després dels Reis, i cada lloc mordaren una pilota de goma, perquè per l'altre lloc ja era una cosa enorme, i 11 camies, o 12, 11 parells de botes, o 12, no sé, ja? I tot això perquè els homes pareixen un equip de futbol, ja? I llevar la gent de dins el bar. El meu perill tenia un bot d'unes, que li deien el Miguel, era un bot de 26 pans, i mon pare i el meu perill me deien que aquest bot era molt bo per navegar la vela, i dua 52 pans d'antena, que són molt de metres de vela quadrada. Aquí vaig anar, va ser amb el Bonamadre, que va ser un lleu que va fer mon pare l'any 1948. Un parell de rens, una pollaca, un floc dins la proa, fora de complicacions, un palo dret i per avall, m'entens? Una antena damunt dues forques, un parell de rens, pues anàvem a per dins l'olivar, miràvem un astre i l'ateàvem i a bordo, la posàvem a bordo, i les antenes, bueno, anàvem per dins l'espinar, cercàvem un pidret, el teàvem, aquesta és bona, i el treballàvem per avall, el posàvem dins la mà, i després li llevàvem l'escorxa, o la pell, millor dir, perquè l'escorxa no en tenien, i el deixàvem secar, a fi que no prengués vici, i després li llevàvem, amb una destral, li llevàvem els ulls que havien quedat a rebolls, i ja feien això per poder fer-lo un poc pla, per poder amarrar la vela, per poder enferir la vela, per poder anar a la vela. I els palos, igual, el dia que anava aquest palo, perquè que no hi havia del bé per comprar un palo, anàvem dins l'espinar i teníem un pi, i també feien el mateix rituari, i posàvem el palo, fèiem un forat per posar-hi un cap, per treure la corriola i per avall. M'havien d'enginyar d'aquesta manera perquè no hi havia res més. Jo me'n record que el primer volantí que vaig tenir de pescar a calamar era un volantí de canyom, i quan de matí, quan veníem de pescar a calamar d'aigua, pues, les teníem, el vint d'estendre, i bon anàvem dins per la muntanya, agafar un parell de garrobes verdes, i quan era sec, li passàvem aquella garroba per impermear el lus, perquè no agafessin aigua. Estem parlant de 52, 53, 54. Nosaltres vàrem d'un Felip, perquè era el motor que havia solla, un Felip, i després llevàrem el Felip i posàrem un motor de cac calent, perquè el Felip tenia molt de problemes, va tenir molt de problemes, fins que el Felip, mon pare, a través d'una barca que feia contrabando, va poder comanar un motor, un magneto, li dugueren un magneto i va acoblar, i aquell motor va ser una meravella. És a dir, que allò va ser una meravella, fins que el llevàrem per poder posar un Gullner, que era un dièsel, que era fet a Schaffenburg, Alemanya, que els motors estaven fets per treure aigua a la Segona Guerra Mundial en el Sàhara. I nosaltres el posàrem i al cap d'un any en el port de Solla el 99% de motors eren Gullner. Era la manera de viure, home. Mira tu, si hi havia confiança, que arribàvem a entrar, fins dins el port, aquí a la plaça de la nostra Telmarina, entràvem allà, amb el Bonamadre carregats. I paràvem el motor aquí darrere, i hi havia dos, havia de passar un filtre, que eren els guàrdies que hi havia, que vigilaven. Alto, qui en vive? I mon pare, me cago aquí, me tu allà, fa tantes hores que voc,
Y no iban ya ni a ni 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 a decir, ay, otro árbol, perdone, perdone, perdone. Y prendín, prendín, prendín. Sense motor, claro, a rom. Y había un munt de casetes de banys, y en cada caseta había un tant de gent descant de sa mà i de solla, que arribava rup, i en dos minuts el barco quedava net. Mos va agafar el barco carregat amb 20 sacs de farina, 20 o 25 sacs de farina, no me'n record. Espiga d'oro, me'n record, sí que me'n record de sa mare que era espiga d'oro, i vine a descarregar i no havíem arribat en el racó de l'Argentera, quan se presenta el ram, la Guàrdia Civil, amb els dones alto. N'hi havia un de Solla, un Poblet i un valencià. I el valencià tot d'una, tot content, ja volia tirar trons a l'aire i tot això, i el Poblet se'l va mirar i diu, Josep, no provis de fer res, no? No provis de fer res, ni pegar cap tro a l'aire, aquí no hi ha res o que valgui. Diu, és el mes de maig i és quan fan compreguen els al·lots a Mallorca. No hi ha un quilo de farina en tot Solla. Tu saps el que val això? És a dir, que ja havia fet números del que valia. El lluit no havia tocat la plaja i ja venien el forner d'esport i altres homes a carregar els sacs i embarcar dins la seva cotxa i llutxanava. Jo em va estranyar molt, jo m'agafaren així, me dugueren les mans així a l'aire amb una metralladora, amb un fusil a l'esquena, a la darrera, al cap de l'escortelillo, per favor, per demanar-me de qui era, de qui no era, qui era l'amo, que sé jo qui era l'amo, jo no el conec l'amo. Llavors demanaven coses de queixes i fins que va venir aquell poble, diu, a vinga, anàvem-nos cap a casa vostra. Vosaltres no vull res, no, no, nosaltres tampoc. El guapo era que tu cobraves un dos més per d'això, però després quan ho havies de treure també te pagaven qualque cosa, no tant, però te pagaven qualque cosa. I així, doncs, llavors, si els caps del mes tiraves 40 bultos en terra, havien passat a tenir 1.200 pesetes, i això era molt de dos pesos, això pescant. És que pescant no guanyaves, no guanyaves. Que anaven contra la llei, però ja ho sabem que anaven contra la llei. Claro que sí, però era l'única manera de poder viure un poc. Gràcies al turisme, gràcies al turisme, avui en dia som el que som. Gent que ve al món d'una altra manera, nosaltres estàvem comandats en aquell entonces per la Santa Mare Iglesia Catòlica Apostòlica i Romana, m'entens? I tot era pecat, i a poc ens donen compte que tot això pues, era una farsa que no tenia cap sentit. Molt de senyors de Solla en aquell entonces pues, alquilaven pescadors durant dos mesos o tres que pescassin per ells. Claro, això era un avantatge que tenies perquè era un sobresueldo. I aquesta gent pues, tenia la possibilitat molt de poder calar xerxes, que no eren les seves, si s'espanyaven, no espanyaven les seves, perquè molts al vespre, en lloc d'estar amb els senyors, com que estaven llibres, pues, agafaven el seu propi barco o llaut i s'anaven i se posaven a pescar calamar de farol, o la qüestió que ells anaven a les 8 del matí o això, a les 6 del matí, per a puestos, per anar a llevar les xerxes amb el senyor, perquè si no havia de venir per veure com traien les xerxes i els pells i tot això, com a natural. I, en fi, i després vengueren els solleris francesos, que ja tenien més, també, més poder adquisitiu i també llogaven a familiars seus per poder ajudar-los a viure. Havia acabat el servici, recent acabat el servici, pues, vaig començar a fer feina, a traginar turisme. Jo vaig començar, pues, hi havia aquell entonces l'amo Pere Marc, que és un padre Ignasi Escalafat, i tenia diverses embarcacions, tot també era a base de lluts. Que em vaig anar a Palma, a fer feina a Palma, amb en Guillem Pol, a fer excursions amb un lluc que li donen el Mare Nostrum. Vaig venir cap a sobre per manar la Calobra. Me defensava bastant bé en Salamana, bastant bé, i els francès pues, també. El flamenco agafàvem tots, es quedàvem en el món de la noche, el món de la noche, pues, havies de saber, almenys qualque paraula de tots els idiomes. Anàvem aprenguent paraules sueltes i fèiem el que volíem. Un companyero nostre, que era en Jaume Blau, en Jaume López, que ells el feien amb baldes per calés, li van regalar una canya, com a bastó de mando, i era que l'enviàvem a la posada a demanar informació de totes les dones que arribaven. Les al·lotes, millor dit, les al·lotes, no dones, les al·lotes. I ell venia en Jaume i demà n'arriben tantes, al tanto.
ja sabíem l'hora que més o menys arribaves a tocar, i si jo no podia, hi havia un altre que tan pogut estar, que tan bona, vaja. Així, quan anàvem a l'hotel Mare Nostrum, hi havia el director, que era don Joan, Ensenyat, i don Joan anava a la recepció i demanava en Pep Ensenyat, que era seu germà, en Pep, el meu germà, que m'ho digui, que m'ho dava la llista de les dones de flamenques, això eren flamencos, que venien a la Mare Nostrum, era la companyia BTB, el Flamen Turístic en Bon, estava tot això. I després les altres, pues, com que traginàvem turisme, pues, coneixíem moltes al·lotes que venien per anar a veure la calabra i, claro, li daves conversació o intentava lligar amb ella o l'acompanyava amb un estorrent de parells, en fi, i avui on vas, avui vespre, pues, no ho sé, no tenia d'anar allà, ah sí, pues mira, feia feina a la calabra i la companyia de la pel·lícula, la Tejada, va contractar una sèrie de barques i jo, pues, me destinaren a dur, a acompanyar Maximilian Schell, que era el protagonista de la Tejada. I pues, aquell va dir, capità, no tu, amb la mà a les dues m'has d'esperar aquí. Jo a les dues procuraves allà, el carregava ell, el duem dins la calabra, se volia aturar davant del torrent de Parells a contemplar aquell paisatge del torrent de Parells, dava en fondo, ell se tirava la mà, nedava, per mitja hora, 20 minuts, quan arribàvem a la calabra, tot ja estava preparat, tot, per dinar. Cada dia, durant tot el rodatge, cada dia, estàvem convidats a dinar. I l'única corrida de toros que he vist a la meva vida va ser el cordobès que va venir a Palma i el Maximilian Schell va pagar l'autocar i l'entrada per anar a veure el cordobès.